La 55a edició del Rally RAC Catalunya Costa Daurada ha fet aquest diumenge l'última parada al Baix Camp. El tram que recorre Vilaplana i la Serra de la Mussara ha estat l'escenari final de la competició enguany, però també d'una cursa que s'acomiada de Catalunya després de 15 anys, els mateixos anys, que fa que el primer lloc del podi és conquerit pels pilots francesos. Aquest 2019, però, tot ha canviat, ja que la primera posició se l'ha endut Ott Tänak. El corredor estonià ha guanyat el Power Stage, aconseguint així 5 punts i el títol de campió del món. Thierry Neuville ha estat segon i l'espanyol Dani Sordo tercer. El rally tornarà al 2021 per donar pas a altres països que vulguin organitzar-lo la temporada vinent. Mentrestant, els amants de la velocitat no han volgut perdre l'ocasió de dir adeu a una de les competicions de motor més importants d'Espanya. Venimos de València, venimos ayer por la mañana de madrugada, sobre las 6 llegamos aquí a Tarragona, Salou, y nada, fuimos al tramo de Savallà, a una zona rápida bastante chula. Es el segundo año que venimos al rally. El año pasado venimos también. Y queremos irnos fuera de España a otros rallies. Soc de Barcelona i vam arribar ahir a la tarda, vam veure el tram urbà de Salou i vam anar a veure el parc d'assistència ahir per la tarda, nit, i hem dormit a Cambrils, en un hotel. Venim de Reus, fa anys que no venim i ho trobo interessant. És una cosa que tenim aquí, que es fa conèixer la zona, diguéssim, on vivim, i està molt ben muntat. Ara hem pujat pel caminet i aquesta zona me la conec i, bueno, m'agrada l'ambient que hi ha i m'ho passo bé. Un rally marcat enguany per la forta conscienciació ecològica amb el medi ambient. Els campistes han recollit gran part dels residus que han generat durant la nit anterior i només han quedat per terra deixalles esporàdiques que han estat recollides pels mateixos promotors de l'esdeveniment. Vinc jo i la dona, amb cadascú la seva motxileta, han parat al forn de pa de l'Aleixar a buscar coca, després menjarem alguna cosa per aquí i després la runa cap a casa, això està claríssim. Cercionándonos de que no dejáramos basuras y todo eso por ahí y nada, sobre todo eso, que porque luego por la tele sale lo malo de los rallies, que si accidentes se deja basura y bueno, pues hay que prevenir eso. El Baix Camp ha aclaparat tot el protagonisme d'aquesta última jornada que també ha transcorregut per la carretera que connecta les Irles amb Riudecanyes. En l'edició d'enguany hi han participat un total de 64 equips de 24 països diferents.